I canviem de qüestió, però ens mantenim a la ciutat de Reus perquè aquest Nadal tornarà la pista de gel a la plaça de la Llibertat. Així ho han confirmat fons municipals després que aquest dimecres els operaris hagin començat a construir la plataforma on s'ubicarà. Està situada al vell mig de la plaça i s'espera que entri en funcionament com la resta d'activitats nadalenques a finals de novembre. De fet, el dia 26 es farà l'encesa de llums i, com és tradicional, Canal Reus farà un programa especial per retransmetre-ho. La pista de gel és una dels grans atractius de la campanya de Nadal perquè atrau públic de dins com de fora de la vila. Faltarà veure si la plaça de la Llibertat hi tornarà al Mercadet i si la resta de paraders s'ubicaran a la plaça del Mercadal. L'Ajuntament presentarà en breu la campanya de Nadal amb tots els detalls.